Esplèndid. Senyora, el rei! No oblideu que és una visita sorpresa. Però quan vegi tot això sabrà que l'estàvem És un gran esperant. honor, un amic que ve a veure un altre amic, ni més ni menys. Per què creieu que ens ve a veure? Per parlar del divorci, vol una resposta. Però si ja la té. Ell en vol una altra. Home! Vostra Majestat em fa més gran honor del que pot suportar a la meva casa. Res de cerimònies, Thomas, res de cerimònies. És un caprici que he tingut mentre venia pel riu. Mireu, fang! Valga'm Déu, quina tarda. Lady Alice, lamento venir tan inesperadament. Sí, majestat. Vull dir, no, majestat. El que vull dir és que és un honor poder acollir vostra Us majestat. presento la meva filla Margaret, senyor. Encara no ha tingut l'honor de conèixer vostra majestat. Margaret, m'han dit que sou molt instruïda. Contesta, Margaret. Entre les dones passo per ser-ho, majestat. Antiquone modo latina loqueris oxoniensi. Quin me docuit pater domine. Bene, optimum est. Graecam me linguam quoque te docuit. Graecam me docuit non pater meus, sei mei patris amicus. Iohannes Coletus, sancti Pauli decanus. In literis Graecis tanem non himnus quam latinis, ar magistri minuitur discipulis stultitia. Sabeu ballar, també? No gaire, majestat. Doncs jo ballo magníficament. Aquesta cama és de ballarí, Margaret. Lady Alice, el riu m'ha obert la gana. Si vostra majestat accepta compartir el nostre humil sopar. Serà un plaer. Comenceu a passar. En Thomas i jo us seguirem. Matthew. Nobles cavallers de la cort! Margaret, Majestat? us agrada la música? Sí, majestat. Diré que toquin per vos.